somni del meu pare. Jo vull sentir la pau que el meu pare em parlava. Em deia que la pau era la guerra que ell somiava. Una guerra de colors, d'esperances i realitats, amb totes les persones s'estimessin de veritat, on tothom pogués mirar al cel quan ens posem a somiar, on les persones s'estimessin a l'hora de parlar, on no ens devedeixin les banderes, on tothom fóssim igual, encara que pensin diferents, però que ens sabem respectar. I si hi hagués alguna bandera, fora tan sols la de la pau. Espero, espero que algun dia el somni del meu pare es faci realitat. Aquest és el somni del meu pare.